hi ha la gent que la foto, que són blanques, són que tenen unes coses que es pleguen molt, molt fàcilment, i és bàsicament perquè quan fem dinars, sopars d'entitats, doncs puguem muntar-los amb més facilitat. Ara anem amb uns armatges de peu, uns esquelets i uns taulons que són bastant pesats, que sempre s'han portat de 2 o 3 persones. I llavors, si feia el tema, pot costar una mica, a part que també els cartons hi ha un pèl rovellat d'aquesta forma, amb aquestes taules, que una persona els pot portar molt bé, es posa una al costat de l'altra i es fa la tira de treballar com convingui. Llavors, aquí el projecte era calcular 40-50 taules, perquè normalment aquesta, hi calen uns 8 persones, però si les ajuntes, els de taules queden hàbits. Per tant, aquestes pràctiques, la majoria de taules, la podríem portar unes 6 persones. I el preu, depenent entre si són 40 o són 50, i el preu que trobis, això pot estar entre els 30 i els 40 euros, poden una fortuna entre els 1.200 i els 2.000. Bé, el projecte no té més que això, més que tenir que la brigada els portés amb el remol, ho deixés adequat, muntar i desmuntar. De cadires, de moment, no en demanem perquè sí que n'hi ha i està en bon estat.